És dilluns i avui és el torn de l'entrevista. Avui rebem als nostres estudis a una persona que acaba d'arribar nova a la ciutat de Gandia, que prenia possessió del seu càrrec el passat dijous en l'Ajuntament de Gandia, i és el nou comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa. Benvingut a Gandia i benvingut a esta casa. Bon dia, moltíssimes gràcies. Jo volia començar, però com que eres nou en la ciutat i la gent el conec, volia començar un poc dient del teu currículum, perquè trobo que és un currículum brillant per a que la gent conega. Eres de Xàbia, tens 43 anys, eres llicenciat en Dret, Criminologia per la Universitat de València, on el vas doctorar en 2015, membre de la Comissió de Coordinació de la Policia Local de la Generalitat Valenciana, professor col·laborador de l'IVASPE en matèries de Dret Penal, Seguretat Ciutadana i Plans Locals de Seguretat, professor universitari de Polítiques Públiques en Seguretat i Prevenció, i fa 21 anys que vas entrar al cos de la Policia Local de Xàbia, que és la teva ciutat natal, i portes 15 anys també en la Policia Local de Dénia, també al capdavant del cos policial. Un currículum extens d'una persona molt preparada per a este lloc que, recordem, Gandia és la primera volta que té un lloc a Xina, un comissari principal en cap de la Policia Local. Imagina que una aposta magnífica. Sí, la veritat és que bé, sempre jo ja vaig entrar en la policia llicenciat, jo vaig acabar la carrera i vaig pensar que la policia local podia ser una molt bona eixida per a mi. A mi m'agradava tota la matèria del dret penal i qüestions així, i vaig veure que la policia local podia oferir-me aquesta possibilitat. La veritat és que mai en la vida vaig pensar que podria haver arribat a on acabé d'arribar, no? A un lloc tan emblemàtic com la ciutat de Gandia i un càrrec tan important com la plaça de comissari principal. La resta, pues, és a base d'esforç i treball, no té ningú component de sort, és perseverança i treball, i és un poc el que vaig intentar transmetre a tota l'organització, no? Intentar transmetre il·lusió i esforç, que al final són les úniques eines que tenim per a que això funcione. I la veritat és que molt il·lusionat de començar, i bueno, més enllà del currículum individual, per a mi el treball en equip va ser fonamental, i ja estic començant a veure que vaig a tindre un equip i una plantilla magnífica en la que poder treballar i millorar mútuament tot, la veritat. Sí, un col·lectiu del que vostè deia en el seu discurs, que no era qüestió d'individualitzar, sinó el col·lectiu. Jo voldria parlar, vostè va comentar també en aquest discurs que poden escoltar íntegre en la pàgina web de Ràdio Gandia, que la policia local vol que sigui el millor servei públic que tinga la ciutadania. Com es aconsegueix això, a base de molt esforç i molt de treball? Claro, al final és una qüestió de que determinades coses poden tindre solucions un poquet més curtes, no? En un plaç molt curt, però altres estem parlant d'un canvi total de la filosofia organitzativa i de treball. Això ens durarà uns anys. La veritat és que al final qüestions, per exemple, d'implantació de programes informàtics i qüestions tecnològiques que el que fan és optimitzar recursos, això ja estic posant en marxa, de manera que això serà immediat, imminent, i em permetrà també anar guanyant recursos. Sobretot el que més escasseja sempre són els recursos personals, i la meva intenció és que un policia pugui fer més coses gràcies a el que la tecnologia permet, no? Que avui en dia en càmeres, en drons, en programes, tot això fa que el mateix esforç d'un doni un resultat molt més ample, no? Una prevenció, una vigilància molt més ampla. Entonces, per ahí aniran. Parlava vostè de que sempre escasseja recursos, en aquest cas, en aquesta transformació interna i externa que parlaven que va cometre's en la policia local. La transformació interna ve demà de la mà de 47 nous agents que aniran incorporant-se a poc a poc en aquesta oferta de treball públic de l'Ajuntament. És també una bona base per a tindre aquest bon equip i que la seguretat i la prioritat siga el màxim per a la ciutat. Sí, l'Ajuntament de Gandia no ha parat de treballar, i al mateix temps que durant 2021 va proveir la plaça de comissari principal, paral·lelament estava desenvolupant un procés selectiu que lògicament implica una organització important, perquè estem parlant de molts aspirants. Arriben al final 47, però l'inici dels processos selectius són de molts centenars de persones, no?, que tenen expectatives d'arribar a la policia local de Gandia. De manera que ara culminem un procés selectiu que ha durat molts mesos, estarà quasi ja a punt de complir un any aquest procés selectiu. Ha sigut costós en la pandèmia, ha ralentitzat
ajudat enormement este tema, i la veritat és que és un, vamos, un primer èxit, una primera fita que n'hi ha que destacar per a poder treballar en condicions, perquè al final necessitàvem recursos, necessitàvem policies per a poder desplegar per els barris, no? I on la gent mos vol veure. Sí, això és el que entra dins de el que vostè anomenava l'altre dia, el nou pla estratègic de la policia local, que estarà abans de que acabi l'any. Exacte, al final es tracta també de és una qüestió d'administració pública, ser una organització que es planifica, que s'anticipa, que s'avança a les qüestions que durant l'any van a sorgir. Evidentment, sempre hi ha un component d'imprevisió en determinades qüestions, no? Sobretot, com vaig indicar també l'altre dia, en qüestions d'emergències i qüestions així. Però la resta d'activitat municipal la podem programar perfectament, de manera que podem saber més o menys aproximadament què és el que hem d'anar fent. I és la meva obligació portar la direcció estratègica d'aquestes qüestions, i vull que estigui negre sobre blanc. Jo penso que això és important, perquè després servirà també per a avaluar-nos a nosaltres mateixes si som capaços de complir els objectius o no. En aquesta proximitat que necessita la policia local, en els veïns, en els barris, entra allò de que es borra també un poc aquesta imatge o la percepció que jo tinc, que molta gent pensa que la policia local només està per a posar multes, però la policia local, la seva tasca va molt més enllà, a part de que es quede aquesta mala fama, com si diguem, però bueno, no és només això, fa moltíssimes coses, és un servei públic molt important. Necessita això, que els agents estiguin a peu de carrer, recorreguent barris i que vegin la figura del policia local passejant pel carrer. Sí, l'activitat de la policia local és un tema curiós, però ja n'hi ha molts estudis al respecte. Al voltant del 80% de les seues tasques són humanitàries, assistencials i estan totalment fora de l'àmbit sancionador, de manera que de vegades destaquem el 20% restant de tasca sancionadora i en realitat no posem en valor l'altre 80%. I jo trobo que al final depèn molt també de l'experiència de cada un, no? La persona que hagi estacionat en doble fila i hagi rebut una multa, pues, evidentment veurà només eixa part, no? Però qualsevol persona que de veres hagi necessitat a la policia local de Gandia i hagi arribat ràpidament, quan per exemple en la cuina s'incendia una paella i ràpidament arriba una patrulla i en un extintor la paga, quan una persona cau en el carrer i és assistida d'immediat per un agent nostre que estava dos carrers al costat, quan una persona rep aquesta atenció, es dona compte de veritat del valor de la feina de la policia local. Ahí està la nostra fortalesa, i això és el que jo també vull potenciar. Evidentment, el treball en barris va ser una prioritat absoluta i real. Ja estic segur de que els veïns i veïnes de Gandia ho percebiran. Totalment d'acord en aquesta qüestió. Quan algú necessita, segur que sap que posa més en valor aquesta tasca que fa la policia local. Parlava vostè això dels barris i que la gent ho notarà. Vostè va començar, i ho destacava l'alcalde José Manuel Prieto l'altre dia en les seues paraules, com a policia de barri, va començar des de baix. Eixa és la verdadera força també que el dona a saber el que la gent necessita, el que la gent vol de la policia local i el que espera. Sí, començar des de baix, recórrer carrer a carrer com feia vostè quan fa 21 anys en la seva Xàbia natal. Hi ha molta, diguem, molta literatura, molta bibliografia estudiada, sobretot en els països anglosaxons, que sistemes policials s'estudien en més profunditat, que diu que la principal clau de la policia és la confiança de la gent. Si la policia es guanya la confiança, eixa policia està molt més valorada i, diguem, millora els seus resultats, perquè aconsegueix informació, aconsegueix resoldre problemes, gràcies també a la col·laboració de la ciutadania. De manera que al final es tracta d'això, de el veïnat què vol de nosaltres, perquè si nosaltres estem d'esquena al que el veïnat vol, dona igual que estem fent tasques molt complexes, molt especialitzades o el que siga. Si no complim o no donem satisfacció a lo bàsic que la ciutadania vol, que és veure-mos pel carrer quan els seus xiquets estan jugant en els parcs, veure-mos quan a les entrades dels col·legis i veure-mos en els moments en què van per un parc i volen veure presència nostra per sentir-se tranquils i que poden sentar-se en un banc sense ningú problema. Si complim això,
la resta, diguem, vindrà soles. És fonamental aquesta confiança, no? Això és una peça clau que jo tinc clar que s'ha d'aconseguir. Parla vostè d'aquesta confiança i d'aquesta proximitat anomenat a les escoles. També va fer menció a la importància de començar, potser buscar aquesta confiança des de baix, des dels xiquets, des de l'escola. Va parlar vostè de camins segurs, en Gandia ja ho hem vist en diverses ocasions, els programes pilots. Parlava de mobilitat sostenible, però parlava també en el seu discurs de l'altre dia, després de la presa de possessió, de l'agent tutor. Què significa això, portar un agent tutor a les escoles? El programa Agent Tutor és un programa d'implantació nacional i que també fa anys que a nivell internacional es desenvolupa, que consisteix en incorporar un agent de policia de recolzament a centres educatius i als seus professors. Eixa figura busca detectar problemes de convivència escolar, que habitualment el professorat s'enfronta a d'ells i de vegades es falta aquest referent o aquesta peça que els ajude a evitar que aquest conflicte acabi deteriorant en assetjament escolar o ciberassetjament i altres qüestions de major gravetat, no? El que es busca en aquest programa que està tenint molt d'èxit des de fa anys és evitar aquests conflictes en els centres escolars que pot comportar de vegades un empitjorament del rendiment dels xiquets i xiquetes i fins i tot de vegades fracàs escolar i altres qüestions, no? I la veritat és que per part dels centres educatius ens acullen en molt bé perquè saben que els ajudem molt. Nosaltres no substituïm en absolut els professors, ells tenen una tasca magnífica i que des d'ací és d'admirar, però nosaltres podem ajudar-los a evitar que quan tenen aquest problema en la classe o en dos aules o en el que siga, poder ajudar-los per a previndre violència de gènere. Bueno, moltes qüestions, la veritat és que n'hi ha moltes qüestions ahí que podem ajudar i jo trobo que aquest programa és clau en el col·le. Previndre abans de que això es considere arribi a ser un problema. Clar, perquè clar. Ja fem tard, entonces. Exacte, sí, és anticipar-nos i igual que estem dient que en educació viària podem incorporar valors als xiquets i a les xiquetes de civisme i de respecte, no? Perquè al final tots sabem quan anem amb un xiquet o una xiqueta caminant pel carrer i anem a creuar el semàfor en roig, el primer que ens ho destaca és el xiquet. Escolta, està en roig, no podem passar. Quan de vegades nosaltres ens relaxem en aquestes qüestions. O sigui que ells sí que interioritzen els valors d'una manera clara i per tant nosaltres el que volem és que això no es perga i que des de ben xicotets ells i elles tinguin ja aquesta referència clara, no? Farem ciutadans per al futur. Sí, xicotetes coses, però que a la llarga pues, quan aquests menuts es facin adults pues, també les posen en pràctica. Així és. Parla vostè també de la mobilitat sostenible, de l'ús de la bicicleta, del carril bici, de fomentar tot allò on posem els patinets, ara que necessitarien tants conductors, no sé si els conductors de les bicis o els conductors dels patinets, saber un poc més les normes de circulació, les normes de tràfic. Sí, a veure, el fenomen dels vehicles de mobilitat personal ha anat canviant, no? Perquè va començar sense cap normativa reguladora i jo trobo que totes les ciutats han patit un poquet aquest caos, aquest buit, que poquet a poquet la normativa estatal i municipal ha anat donant cobertura i ha anat donant pues, una sèrie d'exigències. La veritat és que els patiners a poc a poc van tenint un major control i la gent que adquireix un patinet ja sap també les normes amb més claredat que abans i nosaltres insistim, ara estàvem insistint també en xarxes socials i anem a apretar un poquet en més controls i en un poquet més d'informació a la gent per a que al final tot el món sàpia per on ha de circular, en quines condicions i els requisits, no? per a poder... Sobretot ara jo trobo que el que són les normes de circulació estan prou més clares, més definides, no? De no anar en el mòbil. És molt semblant anar en qualsevol altre vehicle. Això és un poc on hem anat. La gent té dubtes ara en quant al vehicle que adquirís, què tipus és i si l'adquisició d'aquest vehicle pues, comporta una assegurança, comporta una matrícula, si ja és un ciclomotor... Aquest tipus de qüestions sobre documentació és el que ara està donant un poquet més
de possibilitats d'informar, perquè jo trobo que les normes de circulació ja són prou conegudes i la gent quan va en bicicleta o en vehicle de mobilitat personal ja sap que ha de circular quasi que com els mateixos a la resta de vehicles a motor. Es dona prioritat als vehicles de mobilitat sostenible, en aquest cas parlem de la bici. Vostè segur, encara que porta pocs dies així, ha sentit parlar de la morada, una decisió que posava l'Ajuntament de Gandia, que va vindre en època de pandèmia, però que ha vingut per a quedar-se, per a donar un major espai als peatons. Vostè comparteix aquesta idea de que n'hi ha a donar-li més prioritat un poc a les persones en els carrers i menys al tràfic, almenys en els centres de la ciutat? Clar, lògicament això està tot relacionat. Parlar només d'una zona que es peatonalitza o només d'una part és deixar a banda el que és el tot, no? I lògicament el model de ciutat que volem ha de resoldre diverses qüestions. Mai es tracta només de peatonalitzar i ja està. Segurament sempre estarà relacionat en alternatives, en altres àmbits o en altres zones. De manera que, claro, la tendència de totes les ciutats, es pot veure a nivell europeu perfectament, és a guanyar espai per a les persones, per a les activitats de peatons, per a activitats infantils, lúdiques, culturals. Al final la tendència és eixa, a nivell està relacionat en qüestions d'objectius de desenvolupament sostenible a nivell de Nacions Unides, a nivell mundial. Per tant, és una qüestió que està ahí i que hem d'anar abordant poquet a poquet, sensibilitzant i informant a tot el món per a que sàpiga quin és el futur de la nostra ciutat. Sí, molt a pesar de tots aquells que volen portar el seu cotxe i aparcar a la porta del lloc on van. Sí, bueno, és lògic tindre costums, tots tenim costums i tots tenim algunes manies, però es tracta de poc a poc anar modificant-les i simplement anar sabent que aquest xicotet sacrifici per part de cada un de nosaltres pues té un benefici col·lectiu molt més gran. Aquesta és la visió que hem de tindre. Vostè, que comentava jo al principi que és professor col·laborador de l'IVASPE, també parlava d'aquest canvi climàtic i d'aquest pla d'acció municipal i millorar l'operativa en emergències. Així en aquesta zona, per desgràcia, sabem molt d'inundacions, de temporals, de borrasques com el Glòria. Quina serà la manera d'actuar per aquesta banda? A veure, la qüestió és que tot el tema de canvi climàtic i emergències està ahí. La nostra zona és una zona que pateix molt, com bé diu esta fenomenologia, i la veritat és que la meva intenció és tindre treballat aquestes actuacions. Al final es tracta pues, d'intentar posar algun simulacre en marxa, intentar reunir a la gent que habitualment participa en aquestes emergències per a treballar-ho, per a que s'agilitzi tot. Tindre tots els telèfons actualitzats, tindre tots els protocols operatius funcionant, i de manera que quan arriben els moments més on menys temps tenim, les coses funcionen en una agilitat que li puguem facilitar als bombers la seva tasca, que puguem també treballar en protecció civil d'una manera ja clara i definida i que no arriben, diguem, imprevisions o qüestions així sense saber què anem a fer, no? Perquè la gent el que vol, si l'has d'evacuar d'un lloc, vol que saber ràpidament què és el que passa i què és el que hi ha que fer. És tan simple com aquestes qüestions, no? I és veritat que la nostra zona pues, pateix això. Quan no és vent és aigua i quan no és foc. I això pues, ens obliga a estar molt pendents i entrenats per aquesta qüestió. En aquest cas la coordinació és fonamental. La coordinació també has comentat bombers, protecció civil, però també a l'hora d'altres qüestions de matèria de seguretat, la coordinació en la Policia Nacional i igual que en la Guàrdia Civil. Sí, clar, al final la gent ni sap ni li importa en realitat les competències que té cadascú, a què es dedica cadascú. Al final la nostra obligació és treballar com si fórem un. I en aquest sentit es tracta de mantenir reunions, de transmitir-se informació, d'ajudar-se mútuament. I és veritat que això sempre ha sigut així. O sigui, això no ho poso en marxa jo l'únic que faré serà respectar-ho al màxim i potenciar-ho tot el que puga en la mesura de les meues possibilitats. O sigui, que al final aquesta qüestió tradicionalment així en Gandia ha sigut així. I jo només puc que ajudar per a que millore.
Dona continuïtat a aquesta excel·lent relació que ja existeix. Sí, sí. Ja parlava també, vostè va fer molt... va incidir molt en una qüestió que era els delictes d'odi, igual que és de la violència de gènere, i parlava de la creació d'una unitat de gestió de la diversitat i contra els delictes d'odi, que una societat avançada havia de respectar aquesta diversitat. Com podem veure plasmat això en el carrer? A veure, la creació de la unitat de delictes d'odi també és una acció que ve recollida en una llei valenciana, la llei que va publicar la Generalitat Valenciana en 2018 d'igualtat de persones LGTBI, ja exigia que municipis de més de 50.000 habitants es crearen aquestes unitats. Per què? El motiu és que quan tenim un problema específic en una societat avançada com la nostra, hem de tindre una resposta amb professionals formats específicament per a aquesta qüestió. Per què? Perquè hem d'entendre que quan una persona ve a nosaltres a denunciar que ha patit una situació de discriminació, si nosaltres no som capaços de posar-nos en el lloc d'aquesta persona i entendre que dins del seu col·lectiu, dins de la seva grup, que pot ser minoritari o pot ser diferent, aquesta persona ha de viure exactament igual, en les mateixes condicions i drets que la resta. I això de vegades no passa. I és la nostra obligació, primera, aprendre a conèixer i a distingir aquestes situacions i, en segon lloc, saber ajudar. Saber ajudar és fonamental. Hi ha molts col·lectius de molts tipus, de religiosos, socials, i jo destacava especialment el tema sexual, i la nostra obligació és formar-nos. Per què? Perquè al final la policia local és un dels primers serveis, no?, als que es pot recurrir en un moment donat, ja que estem també 24 hores al dia, 365 dies a l'any, i nosaltres hem de saber escoltar aquesta persona i canalitzar, oferint-li tots els recursos que hi ha a nivell d'Ajuntament i a nivell de Generalitat Valenciana i d'Estat, no? I això és important. Per això la creació de la unitat es notarà en què anem a tindre persones formades específicament i anem a començar a parlar en els grups socials que es puguen necessitar. Nosaltres anirem contactant amb ells, anirem oferint aquest servei i a continuació pues, esperarem un poquet aquest feedback, no?, aquesta informació de tornada que jo pense que servirà per anar posant en marxa pues, més serveis, no?, el que faça falta. Sí, perquè al final el que diem és que són a la policia local és a la primera persona, al primer grup que la gent busca quan necessita ajuda. Sí, sí, així és. L'altre dia, quan també es va fer la presa de possessió del nou comissari de la Policia Nacional, la delegada del govern, Glòria Calero, parlava de la incorporació de la dona als cossos policials. En aquest cas sí que la comissaria de la Policia Nacional de Gandia té un percentatge elevat de dones. Quina és la situació del sector femení en el cos policial? Sí, a veure, la situació nostra és semblant. És veritat que hi haurà un canvi, no?, un punt d'inflexió també en quan s'incorporen 10 dones més en esta futura promoció, no?, que arribarà en breu, i això ja també augmenta el percentatge d'una manera considerable. Jo trobo que l'Ajuntament de Gandia ha fet una aposta molt clara per la incorporació de la dona. Jo també crec que és fonamental que al final la policia local de Gandia represente correctament la societat en la que treballa i en la que serveix, de manera que sí, en la nostra comunitat som 50 i 50, jo pense que en els anys tenim que arribar a aquest percentatge, no? Al final seria lo lògic. El fet de que això encara ens queden anys de treball en aquesta línia no significa que tinguem que baixar els braços. I ja dic, està molt content de veure que en la pròxima incorporació ja en tenim 10 més. Per tant, poc a poc, 10 de 47 o una dotzena de 47 ja és un percentatge important a destacar, i per tant, pues, bueno, seguirem esforçant-nos a Xina, intentarem també que hi hagi comandaments femenins, jo trobo que també forma part, no?, que vagin trencant eixe sostre de cristal, no?, que vagin arribant. És veritat que en l'administració pública això és més fàcil, no hi ha eixes diferències que puguen haver en altres sectors, i bé, i la veritat és que seguirem treballant també en altres plans d'acció, no només en la incorporació, sinó després a nivell intern anar canviant algunes estructures, no?
Sí, aquesta incorporació de 10 dones, pues, per almenys, almenys ja obri el camí per arribar en el futur a aquest 50-50 que vostè desitja, aquesta paritat. Sí, sí, així hauria de ser i bueno, també caldrà escoltar-les a elles quan arribi el moment de veure què qüestions hi ha que canviar internament i què altres qüestions no hem reparat en què hi hauria que modernitzar en aquest sentit, però la perspectiva de gènere i la igualtat és fonamental. En aquesta realitat que la incorporació de les dones, que és la societat actual, és un reflexe. També vostè feia menció de la incorporació de les noves tecnologies, la transformació, les xarxes socials. Aquesta és la millor manera també d'apropar-se a la ciutadania, via xarxes socials, potser una societat més actual, que la policia es modernitza també d'aquesta manera. Clar, és que avui en dia tots estan en internet, d'una o altra manera. Jo m'atreviria a dir que absolutament tot el món ja té un correu electrònic, per tant, rep informació d'internet. La major part de gent té almenys una xarxa social, un Facebook o el que siga, i molta gent ja, depèn de la seva edat, pues, utilitza una sèrie de xarxes. I el fet de no estar ahí significa que el nostre lloc està sent ocupat per fonts no oficials o per altres persones que sí que omplin aquest espai i jo trobo que al final les referències nostres oficials han d'estar ahí i jo veig que hi ha un espai en el qual podem donar molts consells, podem orientar moltes qüestions que la gent necessita saber en una immediatesa i una rapidesa que jo trobo que avui en dia forma part del nostre món, no? I per tant, jo sí que penso que això és proximitat també i sí que penso que aquest lloc cal omplir-lo en informació de qualitat, en consells preventius i en informació d'interès per a tot el món. Sí, sí que ho crec que és proximitat. Pues la policia local, recordeu que la policia local de Gandia ja compta en aquests perfils en les redes socials i a partir d'ahí podem trobar la informació oficial i el que diu vostè, que no surt la gent d'aquestes coses que no corresponen i serà la informació oficial. Voldria acabar en una qüestió més personal, esta entrevista més personal, però bueno, que té que veure en la seva professió. Què li fa a vostè eixir com aquell que diu de la seva zona de confort després de tants anys en Dénia i en Xave, eixir de la Marina i acceptar este repte que suposa vindre a la ciutat de Gandia? La veritat és que, bueno, és una pregunta, la veritat, que de vegades jo també em faig, bueno, em vaig fer en el seu moment, no?, abans de començar este nou camí, però a mi m'encanta el que faig. Jo sóc un apassionat de la professió que vaig triar fa 21 anys. No la canviaria per res del món, no faria cap altra cosa per res del món. M'encantaria, si tornar a néixer, tornaria a fer el mateix. Aleshores sí que crec que jo podia aportar algo més, no? Jo podia fer algo més. I per a mi el llançament, diguem, la plataforma que podia oferir-me aquestes possibilitats d'intentar transmetre els valors que jo vaig a transmitir a la meva plantilla, a la meva gent, jo trobo que aquests valors al final, van fent poso en Gandia, jo estic segur de que això al final irradiarà a altres llocs. I per a mi ser un referent positiu o ser algú al que es pot escoltar per aprendre coses, diguem, positives, per a mi és important, no? Des de la humilitat, de no voler tampoc donar lliçons a ningú i des de l'error que tot el món pot cometre, però per a mi era una possibilitat enorme d'intentar mostrar des de una ciutat de tanta categoria com Gandia que es poden fer coses i que aquestes coses es poden perfectament fer en altres llocs, independentment de tamany o de circumstàncies. Pues estic convençuda que aquesta passió que vostè diu que té per la seva professió es notarà en la ciutat, es notarà en el cos policial. Li desitjo sort i em sumo a les paraules que di l'alcalde José Manuel Prieto en el seu discurs. La seva sort serà la sort del cos policial i serà la sort que tindrà tota la ciutadania de Gandia. Moltes gràcies i benvingut. Tindrem temps de parlar de tot allò que va posar en marxa en esta nova etapa. Clar que sí, moltíssimes gràcies a vosaltres també. Pues gràcies, comissari José Martínez Espasa. Benvingut de nou, li ho reitero a la ciutat. I a tots vostès, es espere el pròxim dilluns en l'entrevista.